sons molt, molt diferents. El primer serà la funda d'un raspall de dents de plàstic d'un color que m'agrada molt, que és el lila. El lila és un dels meus colors preferits, juntament amb el color vermell. I bé, avui vaig vestida de lila. Després tenim el zoom metàl·lic d'aquesta tapa d'aquí, que és una tapa de crema, d'una crema de karité que tinc, i té aquest so. I bé, després també tinc aquest soroll que jo diria que és un so més orgànic, que no pas la tapa que ara mateix he fet que soni, i és la capsa d'argila de cartró. És una capsa que té un soroll que m'agrada molt. Després també, aquest és un soroll més de salsa, però és bàsicament un pot de llegums. Després, el so d'aquest llibre.
és bastant rugós. Us prometo que intentaré millorar molt el so de cada un dels objectes. A poc aniré aprenent més. Aquí tenim el cofre en el que guardo, el petit cofre en el que guardo pulseres, collars, arracades. Bé, ja només me'n falten 2 d'objectes. He fet el llibre, la funda, la tapa, la capsa d'argila, el pot de llegums, el cofre amb les meves mini joies i després tinc aquests 2. Us he portat un llibre físic i un llibre o e-book que té aquest so. I finalment el so d'aquesta capsa és una mica per contrastar també el cofre que us havia ensenyat. És una capsa com de suro i té aquest soroll. S'ha acabat per avui. Espero que us hagin agradat els diferents sorolls i sons. Fins al pròxim vídeo.